fa servir el barbarisme apretar? Hi ha moltes maneres de dir apretar correctament en català. Per exemple, premem un botó, no l'apretem. Una peça de roba ens estreny o ens tiba, no ens apreta. I quan fem una forta abraçada a algú, l'estrenyem entre els braços i no l'apretem. Al migdia, el sol no apreta, el sol pica. I la calor tampoc apreta, la calor referma o s'intensifica. Si la cadira balla, no hem d'apretar el tornillo, hem de collar bé el cargol. I quan ens referim al fet que algú ens tracta amb rigor, diem que el nostre superior o el nostre professor ens colla, no ens apreta. En la mateixa línia, si forcem algú a fer alguna cosa, no l'apretem, el collem, el pressionem, l'obliguem o simplement el forcem. El ventall de possibilitats és ben ampli. Quan apretem els llavis, el que hem de dir és que els cerrem. I has sentit mai apretar el pas? A partir d'ara, canviar el verb per apressar o cuitar. Apressar el pas és una cosa i apretar córrer una altra, però evita el verb apretar. El que has de fer és arrencar a córrer. I crec que ja n'hi ha prou per avui, perquè qui molt abarca, poc apreta? No, qui molt abraça, poc estreny.